Kissy face, sent to your phone, but I'm trying to kiss your lips for real. Red hearts, that's what I'm on, yeah. Come give me something I can feel. Oh, oh, oh. Don't you want me like I want you, baby? Don't you need me like I need you now? Sleep tomorrow, but tonight go crazy. All you gotta do is just me. Hola Riders, què tal? Avui tocava entreno amb la gent de Magimoto, allí al circuit de motocross de Mollà, però com que ahir va ploure molt, vam quedar amb el Javi, que ho aplaçaríem per d'aquí una setmana, així que he canviat l'entreno amb la moto per entreno físic. Així que, un dia més, farem físic avui. Are you ready? Cause I'm coming to get you. Hold on, I'm on my way. Yeah. Molt bé, dia d'entreno al gimnàs superat. He fet pràcticament una hora i sobretot el·líptica he fet avui. I espero que el següent dia puguem entrenar amb la bèstia i amb la gent de Magimoto. Vale? Let's go! Bueno, acabo d'arribar del tercer dia de la formació amb Magimoto. Avui tampoc ha sigut el dia, xiquet. Avui hem practicat una miqueta, hem fet un circuit tancat per practicar stops and go, per practicar curves de 160 graus. Hem afegit el tema de pendents, però no, he caigut moltes vegades. I avui no m'he trobat el feeling, així que, bueno, amb Javi i Steven espero que tingueu paciència i seguim. Vale? Què hem de tenir en compte? Conforme anem avançant del nivell, que anem fent més exercicis, no m'olvido de l'anterior. Què et vull dir amb això? Si jo aquí ja he de fer una parada, o sigui, he de fer una arrancada posant-me dret, com del primer dia ja vam practicar los stops and go poniendo un pie, aquí ya ho poso en práctica. ¿Vale? Me pongo de pie y cuando estoy de pie, la moto empieza. Arranco. Un cop ja estàs dret. Okay. Vale? Me meto en el 360, Toni. Posició a l'anglesa molt marcada. Sí. La visió sempre a la següent curva. He de fer el gir sencer. I quan estic a aquesta alçada, que jo ja veu la salida i tinc la traçada clara, aquí em puc permetre el luxe de tancar la posició tot el que vulgui per anar-me cap allà. Torno a fer un stop and go amb peu.
Vale. Aquí te dejo libertad a que sea un pie o sea el otro. Ok. ¿Vale? Em vindré aquí en amunt y aquí aquesta baixada ya vamos a hacer un nivel de iniciación plus. Vale. Las primeras pasadas, Toni, Sí. et deixaré que només baixis. Vale. Solo quiero que baixis. I conforme et vagi veient que vas agafant soltura, el que sí que et demanaré és intentar parar la moto quan la roda del davant estigui a l'alçada dels conos. Bueno, tercer dia finalitzat de sensacions, no han tornat a ser les millors. Hem fet un circuit de les 4 hores i... No, me queda molt per millorar, però bueno, tu vas dir que sempre fàcil i tornarem a provar. Vale, let's go! Toni, de puta mare, les dues frenades. Les dues frenades molt bones. Bueno, pues deixem-ho aquí, tu. On me. Who's off? Is it me? I don't think it's you. Hold on.